Doncs molt bona tarda. Farem un molt breu faristol en la tarda d'avui. Volíem recordar com fa ja uns anys, quan aquest grup parlamentari, el que llavors era també un subgrup parlamentari, va arribar a aquestes institucions o a aquesta institució, ens agradava parlar, per caracteritzar el moment polític, de la triple crisi. I pensem que, i per desgràcia, a dia d'avui, aquesta triple crisi no únicament es manté, sinó que no es resol. Triple crisi, per recordar, estem parlant de crisi democràtica, de crisi econòmica i de crisi nacional, que a la vegada nosaltres traslladem com a proposta política per resoldre la mateixa el dret a l'autodeterminació. El dret a l'autodeterminació en totes les seves expressions o en la seva màxima expressió, que és no únicament votar, sinó poder votar tot allò que es vulgui i que es faci efectiva política en base a allò que es vota. Per una banda, i ho dèiem en la introducció, crisi democràtica. Crisi democràtica que s'ha aguditzat en els darrers anys a través del que hem anomenat Causa General Catalunya o Causa General contra el dret a l'autodeterminació, però també amb el que ve significant les darreres setmanes el començar a normalitzar el feixisme. El feixisme al carrer o el feixisme a les institucions. Lluny de veure que el feixisme es cola no únicament a les institucions, sinó a carrer i institucions, per desgràcia hem pogut veure com aquest cap de setmana hi havia tota una sèrie d'actuacions dels Mossos d'Esquadra que anaven acompanyades d'un discurs del conseller responsable polític dels mateixos, el senyor Buch, on es criminalitza la resposta antifeixista, per una banda, i per una altra banda també es creen paradigmes que no existeixen. Paradigmes vinculats a que l'acció de resposta és una acció violenta. Vam poder veure, en lo concret, com a El Gornal, barri de l'Hospitalet, hi havia una agressió o hi havien agressions de feixistes que assistien a un acte d'un grup de l'extrema dreta, de Vox, per determinar de què estem parlant, i no hi havia cap actuació dels Mossos d'Esquadra i, pel contrari, com es carregava contra aquells antifeixistes que es manifestaven contra aquesta organització política. Alhora també vam veure aquest cap de setmana com a plaça Tetuán, en una parada en la qual s'estava donant suport als presos i les preses polítiques, doncs hi havia agressions, de fet fins i tot hi havia un furt de material polític i els Mossos d'Esquadra no actuaven i ni tan sols en aquell moment aprofitaven per identificar el que tothom estava veient in situ. Per sort, en el dia d'avui tenim un magnífic exemple de com s'ha de respondre al feixisme. I aquest magnífic exemple és el que hem vist al llarg del matí d'avui a les portes del Parlament d'Andalusia. El moviment feminista ens mostra, ens marca quin és el camí per combatre a l'extrema dreta, al masclisme i al feixisme, que és la mobilització de masses. Aprofitem també per fer una crida a participar aquesta tarda i aquest vespre al conjunt de convocatòries que el moviment feminista fa arreu dels Països Catalans, seguint aquesta crida que s'ha fet efectiva aquest matí a les portes del Parlament andalús. I si parlem també de crisi democràtica i de com actuen els Mossos d'Esquadra, aprofitem aquest faristol per denunciar el que ha passat ara no fa gaires minuts, que és una càrrega dels Mossos d'Esquadra davant d'aquells i aquelles que estaven protestant i donant respostes al problema de l'habitatge. Això ho acabem de conèixer fa uns minuts. Parlem també de crisi nacional. I si parlem de crisi nacional, volem, en primer lloc, denunciar el que és la política del Govern de la Generalitat dels darrers mesos, podem parlar ja dels darrers 9 mesos, és a dir, del conjunt del que portem de legislatura, on no s'ha fet o no s'ha donat a terme cap mesura que signifiqui avançar nacionalment i a la vegada es vol generar una certa il·lusió en una petició de diàleg. Han passat 15 mesos i hem pensat d'un exercici efectiu del dret a autodeterminació a posar el diàleg com a centralitat de petició política o de camí o medi a través del qual donar resposta al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. Estem a les portes de la macrocausa a Catalunya o del procés judicial contra l'autodeterminació, on es jutjaran a responsables de l'anterior govern, però també els màxims responsables polítics i de la societat civil i dels moviments socials en pro del dret a autodeterminació i, per desgràcia, no estem veient que hi hagi la resposta necessària per part del govern català ni de les forces polítiques que els hi donen suport. No entendríem, i el conjunt de l'independentisme pensem que comparteix, que hi hagi un exercici de mobilització ni de pactes
amb el govern de l'estat espanyol en l'actual moment. I no per una qüestió de pactes en si mateix, sinó perquè situar el diàleg com la centralitat de les peticions que es poden fer des de les forces de govern, del govern català, que formen part del govern català, o de les forces polítiques que tenen representació, catalanes en aquest cas, al govern, o més ben dit, al Parlament, Congrés i Senat espanyol, és generar una il·lusió falsa. No pot ser aquesta la centralitat, perquè en altres coses, ni tan sols, encara que es donés un fals diàleg, es voldrà parlar d'allò que és la centralitat, que és l'exercici del dret d'autodeterminació. Davant d'això, nosaltres venim plantejant de fer del judici un boomerang en el que jutgem a l'estat espanyol i totes les seves actuacions antidemocràtiques. Això ha de ser la centralitat del judici i ha d'anar acompanyat de tot un exercici de mobilitzacions. I aquells i aquelles que pensin que en aquest context el que més interessa al conjunt de l'independentisme és no mobilitzar-se i no fer-se soroll, s'equivoca i ens aboca a la derrota. Tot el contrari, davant d'allò que no ha de ser una normalitat, que és pura normalitat, com és la persecució política, no únicament dels presos, sinó també dels exiliades, també de les confinades i dels centenars, gairebé milers, de companys i companyes en procediments judicials persecutoris, el que hem de fer és alçar-nos i màxima mobilització per donar resposta. I en tercer lloc, la crisi econòmica. I per fer un resum, llancem algunes preguntes. Quina ha estat la proposta política per recuperar mínim exercici de sobirania que ha fet el govern de la Generalitat de Catalunya en els darrers 9 mesos? Quina és la seva proposta? Quins drets socials estan recuperant efectivament? Algú pensa que encara en els límits de l'autonomia es poden construir alternatives que donin respostes a les classes populars? Evidentment, nosaltres fem aquestes preguntes per generar el debat, però donem una resposta molt clara. No hi ha hagut alternatives per recuperar sobirania, si és que en algun moment havien tingut sobirania. No es volen ni s'han volgut recuperar en aquests mesos drets socials i no hi ha una aposta que pugui donar resposta a les necessitats de les classes populars a través de mantenir-nos en els límits de l'autonomia. Per tant, una darrera pregunta, si ens trobem davant d'una crisi social, nacional i democràtica, quina és l'acció política que aquest govern fa per fer-hi front? La nostra resposta és que no està fent aquesta acció política, sinó més aviat tot el contrari. Un exercici de desmobilització, de generar falses expectatives i de no donar respostes socials per a les classes populars. Aquí acabaríem i quedem a la seva disposició per a aquells dubtes o preguntes que creguin convenient. Coses. No sé si aquesta reunió de dijous va una mica en entre el govern espanyol i el govern de la Generalitat va una mica en la línia d'això que comentàveu, doncs que s'està posant el diàleg com a centre, si per tant també critiqueu aquesta reunió concreta. I sobre les mobilitzacions del judici, heu avançat més en com es concretaran? Doneu suport a una possible manifestació a Madrid? Això, detalls de la CUP, que donarà suport o si impulsarà mobilitzacions per si mateixa? Merci. Gràcies. En relació a la primera pregunta, la que fa referència a la reunió, nosaltres no és que fem una crítica al propi exercici concret de diàleg. Sobretot el que denunciem és que la centralitat, primer, no pot ser el diàleg, i sobretot que és un fals diàleg. Allà no hi ha diàleg. Hi ha una part, que és el govern espanyol, que ja diu prèviament que no serà objecte de diàleg el dret a autodeterminació. Per tant, el fixar la centralitat, com estan fent la majoria de forces polítiques que a dia d'avui formen el govern de Catalunya en aquest diàleg, és generar una falsa expectativa i, a més, generar frustració. En un context, a més, que és el de pràcticament inici de l'acte de judici de la macrocausa Catalunya contra el dret a autodeterminació, en el qual pensem que la realitat política hauria de ser en un sentit contrari, que és el de no normalitzar el que no és normal, tenir un procés permanent de mobilització, tenir un procés permanent de crítica al que significa el règim del 78 i tenir un procés permanent, evidentment, en el qual el nostre poble assenyalem que és el responsable a l'estat espanyol i el seu règim del 78 per les retallades del dret democràtic. Per tant, no entenem què necessiten perquè no es doni el que per nosaltres és blanquejar el règim del 78. Per això posàvem aquest exemple. Fa ara 15 mesos ens trobàvem una realitat d'exercici del dret d'autodeterminació i a dia d'avui ens trobem que la majoria de forces polítiques que formen part del govern de la Generalitat de Catalunya, la seva consigna central i essencial és diàleg amb l'estat espanyol i semblaria que per moments fins i tot anar a suplicar una reunió amb l'estat espanyol. Nosaltres, evidentment, no som aquestes forces polítiques i no ens volem desplaçar políticament amb això que significa. I la segona de les qüestions, hem vingut ja avançant, que la consigna central és aturem-ho tot. I en aturem-ho tot
té cabuda a diferents expressions i el que estem fent és reunir-nos amb diferents agents, amb diferents subjectes polítics, amb diferents organitzacions per poder avançar encara més en la concreció. Però més en com es concretarà, per nosaltres el fonamental és que no tinguem uns inicis dels judicis amb normalitat a la societat catalana. Hem de tenir una societat mobilitzada, una societat crítica, una societat que reflexi el que és el rebuig a aquest procediment polític que es donarà o començarà l'acte judici en les properes setmanes. Escolti'm, dues preguntes. Vostè acusa el cap de setmana de que es vol normalitzar el feixisme, però l'acte que va haver-hi al jornal, almenys jo les imatges que jo vaig veure un vídeo, no sé si vostè en té unes altres, el primer que agredia era un senyor que anava encaputxat, que era del sector INDEP, i a més anaven encaputxats. Els altres, la seva cap de premsa diu que no, jo si té unes altres imatges els agrairé que me les passin. Però els vídeos que jo vaig veure era el sector INDEP que s'avançaven cap a on estaven els altres seran feixistes, com diu vostè, però només volien fer una paella. I els altres, perdoni, les primeres agressions són d'aquests, van encaputxats, que tampoc inspira confiança, i després fins i tot els hi van tirar coets. No sé si això és el seu concepte de democràcia o què passa. Tinc una segona pregunta després. Vol que li contesti la primera? Sí, li prego. Sí, i tant. Primer de tot, abans d'aquesta situació concreta que vostè descriu, que per cert, jo no tinc la informació i vam fer tot tipus de contacte amb qui allí es manifestava per saber que hi ha una primera persona que fa el que vostè diu que fa, que sigui INDEP. Jo no sé com vostè sap que algú que va amb una caputxa pot ser INDEP. Home, perquè era jo li dic sobretot perquè això és una convocatòria de caràcter plural, de caràcter antifeixista, que se dona al context de la ciutat de l'Hospitalet, i per tant deixin que qüestioni fins i tot la premissa que vostè construeix. Però sobre això, el que sí que li puc dir és que dues hores abans hi ha dues persones identificades amb nom i cognom que formen part, a més, de grups d'extrema dreta en l'entorn d'un club de futbol del nostre país que cometen una agressió física. I evidentment és això el que nosaltres denunciarem. I el que venim dient és que el que no pot ser, evidentment, és que hi hagi la normalitat que en una instal·lació pública, que a través d'un servei d'una instal·lació pública que a més estava clausurat, i és important saber això, hi hagi qui pugui fer, una organització d'extrema dreta, un acte com el que convocava Vox. Nosaltres, evidentment, dient d'una manera molt clara, estem absolutament en contra. I el que significa és que es permeti en un espai públic normalitzar l'extrema dreta són aquest tipus de situacions. I, per tant, per una banda, denunciem dues agressions de les que tenim constància i, per una altra, també denunciem que es pugui utilitzar l'espai públic en relació a aquest tipus d'actuacions i a aquest tipus d'organitzacions polítiques. El que passa és que és un partit legal. Ja entenc que vostè digui que és un partit feixista, però és un partit legal. Després, perdoni, una segona pregunta. Sempre estan amb el tema de mobilitzar i tal, però de fet vostès tampoc han desobeït. És a dir, vostès sempre estan cridant la desobediència. Li recordo que l'alcaldessa de Berga està complint d'una manera o d'altra la sentència judicial. Jo li agraeixo molt la pregunta, sobretot perquè també crec que potser repetia molt abans de l'1 d'octubre. Nosaltres hem desobeït expressament l'1 d'octubre, fent un referèndum d'autodeterminació davant de la violència màxima de l'estat espanyol, i ho tornaríem a fer. I segurament, al llarg de la història del nostre país, ho farem. Per tant, desobediència màxima que va significar el referèndum d'autodeterminació. És cert que va haver-hi moltes opinions que deien que no ho faríem. Doncs ho vam fer i ho tornaríem a fer. I ho vam fer fins i tot davant de la violència de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional i la intervenció dels Mossos d'Esquadra per impedir que féssim aquest referèndum de determinació. Màxima desobediència. Ho fem aquí quotidianament, també, d'una manera molt formal, però ho fem. I després, si s'introdueix l'element de la nostra alcaldessa, la nostra alcaldessa, per cert, la nostra alcaldessa, ho diem perquè és de la CUP i és alcaldessa. La Montse Venturós, primer de tot, hauríem de recordar que va fer dues desobediències que no és donar una resposta positiva a quan venen els Mossos d'Esquadra coincidint amb un dia d'eleccions, dos dies d'eleccions, i li demanen que retiri l'estelada i li requereixen perquè retiri l'estelada. Evidentment, ella va fer absoluta desobediència i també després de que hi ha fins i tot un inici de procediment judicial, es nega a tenir una actuació obedient, sinó més aviat absolutament desobedient. Després de tot això, si avui algú em diu qui és el batlle, l'alcaldessa
que no sigui la Montse Venturós que m'ho expliqui, perquè per nosaltres evidentment segueix fent desobediència i és un exemple de com col·lectivament amb la resta de grups que tenen presència a l'Ajuntament de Berga es pot continuar fent desobediència i a més d'una manera unitària, d'una manera col·lectiva i d'una manera compartida per la resta de grups polítics que allà tenen representació. Alguna pregunta més? Si no hi ha cap pregunta més, ho deixaríem aquí. Te'n fareu una sobre pressupostos de pels de l'Estat. Com valora la CUP que Esquerra i el PDeCAT encara no hagin donat una resposta definitiva i per tant que encara deixin oberta la possibilitat doncs, d'acabar donant suport als pressupostos? Només com a possibilitat. Fem una valoració prèvia, que és per què encara estan en aquesta perspectiva de que han de participar d'això. Mirin, no és únicament perquè ells ho neguessin fa uns mesos i fins i tot no fa encara un any de que deixarien de participar allà, sinó perquè no entenem com en una realitat com l'actual d'inici del procés judicial contra el dret d'autodeterminació algú encara des d'aquí s'estigui plantejant aquesta realitat que significa anar a emparar els pressupostos general de l'Estat. Però no amb una lògica únicament de pressupostos, amb una lògica molt més àmplia, que és realment per què estan, per anar a apuntalar aquells i aquelles que no reconeixen el dret d'autodeterminació o per avançar en la construcció de sobiranies. Doncs per nosaltres d'això la resposta és molt clara. Semblaria que a dia avui estan per anar a apuntalar això. Llavors és absolutament incomprensible. No sabem ni què estan fent ni per què ho estan fent. Doncs acabaríem aquí. Moltes gràcies, bona tarda.